L'Hospital Germans Trias i Pujol, també conegut com Can Ruti, és un dels 8 hospitals públics que gestiona l'Institut Català de la Salut. I no només això, aquesta institució presta atenció sanitària al 82% del total d'assegurats a Catalunya i, juntament amb un centenar d'entitats menors, forma part del Servei Català de la Salut. Precisament el proveïdor més gran de la sanitat pública catalana va ser objecte de debat al Parlament el 18 de juliol, quan finalment es va aprovar per consens la llei de reforma de l'Institut Català de la Salut. Un dels principals canvis que implica la llei és que l'Institut Català de la Salut deixa de ser exclusivament un ens gestor de la Seguretat Social. La institució passarà a ser una empresa pública dirigida per un Consell d'Administració format per tots els actors implicats en la sanitat. Tindrà un Consell d'Administració on estarà representada l'administració, on estarà representada la societat civil, on els professionals tindran 7 representants de 23 membres del Consell d'Administració, quelcom que jo crec que és una fita que no té comparació en cap altra empresa pública, ni catalana ni d'arreu de l'estat espanyol. La reforma s'ha marcat com a fita adequar el sistema sanitari a les necessitats dels ciutadans. En primer lloc, incloent una representació de la societat civil en els òrgans de direcció i de participació. D'entrada, el ciutadà, a través de les organitzacions que el representen, tindrà veu i fins i tot vot dintre de la institució. Aquest ja és un canvi important, però que el ciutadà, diguem-ne, de peu no notarà en l'assistència de forma immediata aquest canvi, però sí que a mig termini és d'esperar que la incorporació d'aquesta sensibilitat ciutadana tant amb els òrgans de govern com en els òrgans de participació faci que l'ICS pugui ser molt més sensible a les demandes ciutadanes. En la línia de millorar l'atenció a les necessitats específiques de salut de cada ciutadà, la llei també busca descentralitzar l'Institut Català de la Salut. Aquest és el CAP Rambla de Ferran de Lleida. Segurament té molts trets en comú amb la resta de centres d'atenció primària de Catalunya, però alhora té unes necessitats pròpies de la zona on està ubicat. Amb la descentralització es preveu dotar els centres i serveis de més autonomia en la gestió econòmica i dels recursos. Això potencia l'eficàcia del servei i permet tenir en compte les singularitats geogràfiques i demogràfiques de cada territori. Aquesta autonomia de gestió que la llei anuncia sí deu permetre focalitzar més des del territori els problemes. Ens passa en salut i passa en d'altres àrees. I des de l'Institut Català de la Salut creiem que sí, tenim peculiaritats en el territori i creiem que nosaltres des d'aquí som capaços de, primer, identificar millor les necessitats i promoure les solucions de manera més adequada. Aquesta llei sobre el paper ho permetrà. Tots els grups van donar suport a la nova llei excepte el grup mixt, que es va abstenir. Consideràvem que era una llei important, que era una llei de país i per tant hem fet un gran esforç per aconseguir el consens. Nosaltres som el primer grup de la Càmera i tenim la consciència que hem de liderar aquesta transformació per tal que l'Institut Català de la Salut sigui un instrument àgil al servei de la gent. Pensem que ho hem lograt. Evidentment, no aconsegueixes sempre al 100%, però ha hagut el suficient consens com per a votar a favor la llei. Hem donat suport a la llei, que ha estat aprovada per unanimitat, amb l'abstenció dels representants del grup mixt, perquè entenem que és una llei que significa un avenç tant qualitatiu com quantitatiu pel que fa referència a l'ICS. Li dona un marc jurídic estable, avança en la possibilitat d'autonomia dels centres i alhora també modernitza el propi institut. Hem anat estructurant tota una sèrie de pilars perquè l'ICS sigui una institució dedicada sobretot a l'usuari i a la sanitat pública d'aquest país i que no hi pogués haver-hi cap altre tipus d'interès que pogués alterar el que ha de ser un objectiu essencial com és el que el ciutadà ha d'estar al centre d'atenció d'una institució tan important com l'Institut Català de la Salut. Aplicarem a partir d'ara els criteris de rendibilitat i un caràcter empresarial, ja que l'hem convertit en una empresa pública. Això sí, sempre respectant els principis que marquen la pròpia llei, que són l'equitat, la universalitat i l'eficiència. Pel nostre grup parlamentari és una llei molt important perquè afecta al voltant de 6 milions de catalans que som els adscrits a l'Institut Català de la Salut, a banda dels 39.000 empleats que treballen en aquesta empresa pública a partir d'ara. Hem aconseguit transformar, redefinir l'Institut Català de Salut, que deixés de ser una entitat gestora de la Seguretat Social per passar a ser una empresa pública, la qual cosa ens permetrà funcionar i treballar d'una manera molt més àgil i molt més competitiva i intentar donar resposta a les necessitats dels ciutadans i les ciutadanes.
Nosotros defendemos que el ICS siga manteniendo el carácter de proveedor preferente del Servei Català de la Salud. Por una razón fundamental. Si deja de serlo, sin duda se deteriorará la asistencia sanitaria pública. El eje que sostenga el Servei Català de la Salud debe ser el ICS. Y nos gustaría que eso se hubiera quedado reproducido en la letra de la ley. A més de 8 grans hospitals, l'Institut Català de la Salut gestiona prop de 300 equips d'atenció primària, a més d'un centenar de centres i serveis vinculats. Amb un pressupost aproximat de 2.500 milions d'euros anuals i una plantilla que ronda els 39.000 professionals, l'Institut presta atenció sanitària a gairebé 6 milions d'usuaris.